Les dunes són acumulacions d'arenes situades darrere les platges. Són ecosistemes amb una vegetació i fauna característiques i tenen una gran importància ecològica, paisatgística i urbanística, ja que funcionen com a barreres contra temporals forts. Protegeixen la població davant les inundacions quan hi ha marees extraordinàries. Per això són ecosistemes protegits que cal conservar, i com conservar-les és el tema principal d'aquest vídeo. Per començar, s'han creat zones protegides, delimitades mitjançant tanques perquè la gent no passi i no siguin trepitjades. Després, s'ha delimitat el pas de la gent, creant camins amb passarel·les de fusta per assenyalar les zones transitables pels vianants. A més, s'han instal·lat panells informatius explicant què és l'espai dunar i com n'és de fàcil destruir-lo si no es respecten les normes de conservació. Addicionalment, s'ha prohibit el pas de les mascotes, gossos generalment, a l'espai protegit, ja que aquests erosionen el terreny i hi dipositen els seus excrements. I per últim, als centres d'ensenyament com el nostre es fan accions per plantar i recuperar les espècies endèmiques de les dunes, fent net els fems, plàstic, residus, etc. Què més en podem fer? Per començar, hauríem de crear centres d'interpretació de l'espai dunar, on es puguin projectar vídeos amb les espècies endèmiques que podem trobar en aquest hàbitat i conscienciar del que triga a recuperar-se un cop destruït. Es tracta de conscienciar i prevenir-ne la destrucció. També s'hauria de vigilar i erradicar les possibles espècies invasores. La fauna pròpia pot desaparèixer si altres espècies envaeixen el seu hàbitat. Finalment, hauríem d'instal·lar paravents per evitar que el moviment natural de les dunes les erosioni fent-les desaparèixer. Aquestes es podrien retirar una vegada que la vegetació hagi fixat el terreny. Els impactes en les dunes són causats majoritàriament pels humans, com les tirs d'escombraries produïdes per la irresponsabilitat dels humans, la construcció dels pous i les pistes de voleibol, la planadora que desfà les dunes, ja que evita la formació de noves dunes, i la massificació turística que dona lloc a la concentració de persones massives, l'augment de quantitat d'escombraries i del consum d'aigua, i a més implica major prestació de servei. Les dunes estan conformades per molts tipus de plantes i cada una és important per a l'ecosistema. Les plantes es classifiquen principalment per la seva alçària, en altes i baixes. Les altes serveixen per a frenar les forts corrents d'arena i aire. A més, que ajuda a que els animals que habiten així es puguen protegir dels processos meteorològics. I les baixes permeten que les dunes siguin més estables i que els animals puguen aconseguir aliments més fàcilment. Per saber si una duna és millor o pitjor, hem de saber que les dunes es troben constituïdes per grans acumulacions d'arena no consolidada. També que la forma que han adquirit, així com la seva grandària i orientació, són particulars per cada zona, igual que la vegetació que s'estableix en elles, i que això depèn de diversos factors que poden ser el tamany i el pes dels grans d'arena, com la força i direcció dels vents dominants. Perquè, per a saber si una duna és millor que una altra, hem de fixar-nos en la grandària d'esta, la posició, la fauna i la vegetació que hi ha en esta. Què varen fer a l'excursió? Uns dies abans de la sortida ens varen donar una xerrada introductòria a càrrec de l'Associació Ecologista Agro, on ens varen parlar de les dunes i les mesures per protegir-les i recuperar-les. El dia de l'excursió vàrem anar a la platja del Port, a prop del Pantaran. Abans de plantar, van ampliar la informació, primera xerrada i van contestar els nostres dubtes. A continuació, varen agafar les eines de treball i ens posaren mans a l'obra plantant. Per finalitzar, ens varen fer una fotografia de grup i varen donar les gràcies als membres de l'associació.